que no hi ha res. Sí que sí. Ara ja són les 5:01. Bé, què us sembla? Comencem? Bona tarda a tothom. Molt benvinguts els que hi sou ja de temps, molt benvinguts els que heu fet aquest any l'opció d'unir-vos a les aules. La nostra entitat té en aquest moment 222 socis i ens agradaria que la programació que hem preparat fos del gust i interessés molt a tots els 122. Esperem que aquesta temporada vagi a la mar de bé en aquest sentit. Aquest nou curs l'encetem, ja ho veieu, amb una conferenciant, la Neus Real, que en anys anteriors ens ha fet passar unes quantes tardes molt i molt agradables parlant de literatura i, sobretot, llegint textos literaris. Gairebé sempre amb explicacions sobre autores diverses i amb lectures plenes de vivesa i d'interès. A veure, no és freqüent, no és gens freqüent que fem venir dues vegades tan seguides una mateixa conferenciant. Em sembla que no havia passat mai, però no sé freqüent. No havia passat mai, però és que aquest any passa una cosa molt especial. La Neus ha decidit que deixa de fer conferències i que se'n torna a les classes d'universitat. És per això que, tot i que l'any passat va venir a parlar-nos, si ens en recordeu, de la dona dins el món de l'esport, és per això que ens va semblar que podia anar bé que tornés a venir, féssim una sessió, va estar molt bé, la dona dins el món de l'esport, però féssim una sessió de les que ell ens té acostumats, sobretot centrada en el món literari, i d'alguna manera ens servís per... Aquesta és una sessió especial, és la primera sessió del curs, sempre convé allò quedar bé, i d'una banda és una conferència garantida, d'aquelles que no hi ha cap dubte de com anirà, però a més, voldríem agrair-te, Neus, que no només les sessions que ens has ofert, que ja ho fèiem cada vegada, sinó sobretot, a veure, en els últims 5-6 anys, la Neus ha estat sempre al costat nostre i li hem pogut demanar consell quan a vegades costava una mica trobar algú que parlés de... o algú que fos capaç de desenvolupar un tema, a vegades prou afí als teus interessos i a vegades ben allunyat, i sempre ens has sabut ajudar, ens has volgut donar resposta, de tal manera que alguns, força, dels conferenciants que han passat per aquestes aules... era perquè la Neus ens els havia aconsellat. Per tant, és també una mica un agraïment. I bé, per tot plegat, és un plaer avui presentar la doctora en Filologia Catalana, Neus Real i Mercadal, historiadora de la literatura, especialista en literatura contemporània i sobretot en literatura escrita per dones, tant narradores com poetes, divulgadora cultural i, a primers anys, altre cop, professora agregada a la Universitat Autònoma de Barcelona i suposo que, altre cop, vinculada a diversos grups de divulgació dins els departaments de didàctica i de ciències socials i de filologia, esclar. Amb aquest tema, on i com vivim, un passeig literari per alguns espais deshabitats, en què se'ns parlarà del tema de la llar, del tema de la casa, i dels records, i de les vivències, i de tot el que això significa a les nostres vides. La llar sempre significa, simbolitza a vegades, moltes coses a les nostres vides. Curiosament, a la sessió anterior, dimecres passat, de l'aula de lectura, en un moment determinat, també parlàvem d'aquest tema i donàvem aquesta visió de que la casa, a vegades, és molt més que la caseta aquella que dibuixàvem quan érem petits. En tot cas, Neus, tens la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria Mercè, per aquesta...
per aquesta presentació i, de fet, jo quan vaig venir el mes de març a parlar de dona i esport i del Club Femení d'Esport de Barcelona, li vaig dir a la Maria Mercè, m'agradaria venir a poder-me acomiadar abans de marxar perquè trobo que aquesta entitat que teniu i aquesta feina que feu és fantàstica. Si necessiteu assessorament per conferenciants, jo continuo estant a peu de correu electrònic, o sigui que si mai necessiteu aquest ajut i podeu seguir comptant. I tenia moltes ganes de venir a fer una última sessió amb la consciència que és l'última, és a dir, ja no m'asseuré més aquí davant vostra a parlar de res, i volia fer-ho amb un regalet que us he preparat, que espero que us agradi, que és aquest passeig literari per alguns espais deshabitats. N'hi ha que són habitats i n'hi ha que són deshabitats per les circumstàncies, no? I he de reconèixer que la base d'aquesta sessió que faré avui es troba en un encàrrec que em va fer el Museu d'Història de Barcelona, perquè el Museu d'Història de Barcelona, que té diverses seus, doncs treballa amb les línies més actuals de la museística occidental i el que fan és, d'alguna manera, vincular les exposicions i totes les activitats que fan a uns eixos temàtics. I en un moment determinat em van encarregar que jo m'ocupés de fer això i vaig fer una formació justament pel Departament d'Educació, el Museu d'Història de Barcelona i Espais Escrits, que és una entitat que reuneix diverses fundacions d'escriptors, etc., justament a l'entorn de la idea de l'habitatge. Però era una cosa molt més enfocada, diguem, a la docència i a secundària, no? I quan li vaig dir a la Maria Mercè m'agradaria venir a acomiadar-me, vaig pensar, què tinc que sigui un carmelet per fer unes lectures delicioses de diversos autors, que sigui un passeig per tota la literatura catalana del segle XX, no parlar només de la Víctor Català o de l'Aurora Bertrana, no? O d'en Prudenci Bertrana, o d'en Jacint Verdaguer, o de Maragall, sinó fer un tastet una mica de tots a través dels seus textos. I, per tant, el que faré avui serà una de les coses que m'agraden més de fer i que espero que gaudiu profundament, que és portar-vos a passejar per la literatura catalana contemporània de bracet de les nostres escriptores i escriptors amb textos en prosa i poemes que ens parlen justament de la casa des de múltiples perspectives. Perquè la literatura, els textos s'aniran projectant aquí davant i els podreu seguir prou grossos, i li he dit a la Maria Mercè que aquesta vegada us regalo el PDF, és a dir, després us el pot enviar, tindreu tots els textos i els podreu rellegir i emportar-vos-los a casa. Perquè m'ho he passat tan bé venint i trobo que feu tan bona feina que, mira, les imatges són tretes d'internet i no hi he posat la referència, o sigui que això no ho pengeu enlloc, després és per vosaltres. És un regal particular, res de xarxa social, sisplau, d'acord? Aleshores, aquest passeig neix d'una experiència inqüestionable des del meu punt de vista, i és que la literatura sempre és fruit i testimoni del seu temps, i els autors i les autores, quan escriuen poemes, novel·les, dietaris, obres de teatre, d'alguna manera s'estan referint a la realitat que coneixen, d'una manera més o menys directa o indirecta, no? Però en tot cas, la literatura sempre té a veure amb el seu temps. I per tant, els textos literaris són uns testimonis molt especials de les vivències de la humanitat, perquè són escriptors, persones concretes, qui escriuen aquests textos, però després resulta que aquests textos ens interpel·len. No heu llegit mai un poema o un llibre que heu pensat? Sembla que me l'hagin escrit per mi, oi? Doncs resulta que ens ajuden d'alguna manera a comprendre el món, a comprendre allò que vivim i les nostres experiències, no? I els escriptors estan vinculats al seu entorn, al seu context, i per tant la seva literatura també canvia. No és el mateix la literatura de la Víctor Català que la literatura de la Mercè Rodoreda o de la Maria Mercè Marçal, per dir només tres de les autores que avui surten per aquí. Aleshores, la literatura, per tant, i aquí sí que entra la meva experiència directa, a mi la literatura m'ha ajudat a viure i m'ha ajudat a pensar sobre la vida, sobre el món, m'ha fet molta companyia. I això és el que vull compartir avui amb vosaltres. I ho faré a partir d'aquest eix temàtic, perquè tothom, qui més qui menys, té una casa, o enyora una casa, o voldria tenir una casa.
és un element compartit. La casa com a realitat, des de la realitat física, aquesta que deia la Maria Mercè que dibuixem, no? I no necessàriament tenim una casa amb aquesta forma, però és com l'imaginari col·lectiu la representa sempre així, no? I amb la xemeneia i el fumet que surt, però també com a símbol. Penseu, per exemple, que els psicòlegs diuen que quan somiem en la casa és un correlat del jo. I que tenir la casa endreçada o desendreçada diu molt de com estem, per exemple. Jo això no ho sé perquè no sóc psicòloga, però penseu i queda dit, no? I veurem aquesta casa com a realitat i com a símbol a través del patrimoni literari català contemporani. I ens mostrarà aquest patrimoni literari català contemporani, aquests textos, aquests poemes, aquestes proses, aquests fragments de novel·la, ens mostraran la casa com a espai íntim i personal, com a espai de creació, saben? La cambra pròpia de la Virginia Woolf, s'ha de tenir un espai per escriure, perquè si no, malament rai. Eh? Però també com a reflex i representació del jo i de l'experiència humana i de diverses realitats històriques i socials, no sempre agradables. Farem un passeig per les llums i per les ombres, perquè la vida és així. I comencem amb el senyor Joan Maragall. També poden jugar a veure si reconeixen els escriptors. I la idea de la casa pròpia. Aquí tenen una fotografia de la Casa Museu Joan Maragall que es pot visitar a Barcelona. Aquest és el menjador de la casa on vivia en Joan Maragall amb la seva dona i els seus fills. Fan unes visites guiades estupendes. I hi ha un actor que fa una representació mitjançant tot de textos del Maragall i els ho recoman ferventment. O sigui que si no sabeu quines sortides fer, podeu programar-ne una aquí. I en aquest poema que llegiré d'en Joan Maragall, el que es planteja és el dret a la casa, a la propietat privada, però també surt una mica la tirania d'aquesta propietat privada, en tot cas la importància de tenir una casa pròpia, de tenir una llar. Sí? I ara escoltem els mots de Joan Maragall, i el poema diu així. En una casa nova. Alçant aquestes parets, heu pres entre sus caires el que era abans de tots. L'espai, l'ambient, la llum. Mai més un ocell travessarà aquests aires, ni una llar rebonda i aixecarà el seu fum. Ja esteu amo, això. Sia. I per molts anys l'esposa hi regna coronada del riure d'un infant. I es tanqui aquesta porta, deixant la pau inclosa, i s'obri com uns braços tristos que hi vindran. I vosaltres, fillada, teniu ja un niu ben vostre. Si aneu pel món un dia, sabreu lo que això val. Recordareu el batre de la pluja en aquest sostre i com és dolça l'ombra del porxo paternal. La casa també pot ser una casa ideal, no una casa necessàriament real. Quan som joves i pensem en tenir una primera llar, no ens imaginem com ens agradaria, llavors moltes vegades no pot ser, però al cap dels anys potser ens hi anem acostant. Aquest és en Joan Salvat Papasseit, un autor que va venir després de Maragall. En Maragall era un autor modernista de finals del segle XIX, principis del XX, va morir l'any 1911, i en Joan Salvat Papasseit és, diguem, dels poetes d'avantguarda, un dels pocs poetes d'avantguarda coneguts que tenim a Catalunya. Aquest és un poema que ha estat molt musicat. Si entreu a Música de Poetes, que és un lloc web en què trobareu poesia musicada de molts autors i per molts cantautors, doncs la trobareu, en aquest cas, versionada per en Llach, en Xavier Ribalta, la Teresa Rebull, val la pena. Escoltar-la segurament reconeixereu el poema. La casa que vull... Potser el sabeu. Diu així. La casa que vull, que la mar la vegi i uns arbres amb fruit que me la festegin. Que hi dugui un camí lluent de rosada, no molt lluny dels pins que la pluja mainen. Per si em cal repòs, que la lluna hi vingui. I quan surti el sol, que el bon dia em digui. Que el temps de l'estiu niui l'oreneta al blanc de Cal Ric del porxo amb abelles.
oint la cançó del pagès que acaba amb la celebró de la marinada. Que es guaiti ciutat des de la finestra i es sentin els clams de guerra o de festa, per ser-hi tot prest si arriba una gesta. I si els agrada la poesia i la volen sentir recitada, ben recitada i, a més, dibuixada, hi ha una iniciativa avui, tots són regals, perquè segueixin llegint i mirant, hi ha una iniciativa de lletra, que és la UOC, ha muntat això, aquest espai web de literatura catalana a les xarxes. Sí? I aleshores tenen aquest projecte que es diu Poesia dibuixada, en què hi ha algun il·lustrador o il·lustradora que, mentre un actor o una actriu recita un poema, un text, el va dibuixant. És una autèntica preciositat. Ja el veuen prou gran, no?, el vídeo, no cal que l'eixampli, que si no després és un embolic. En aquest cas es tracta d'un poema que es diu Tot l'enyor de demà, en què Salvat Papasseit, que va ser un home de salut delicada, va morir jove, de fet, estava malalt a casa seva. I malalt a casa seva, per tant, la llar com a refugi i espai de recuperació durant la malaltia, va escriure aquest poema imaginant la vida i la mort, també. I el posaré perquè el sentin recitat per la Sílvia Bel i dibuixat per aquesta il·lustradora estupenda que veuran aquí. El so? Tenim un problema amb el so? Doncs tenim un problema amb el so. No se sent el vídeo? Si no se sent, veuen com va per això. Sota la lluna al vespre. I la noia que porta la llet, que té un capet... Des del principi, que això val la pena. Ara que estic al llet, malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, potser, i veus aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques amb flors sota el sol, sota la lluna al vespre, i la noia que porta la llet, que té un capet lleuger i du un davantalet amb unes vores fetes de puntes de coixí i una rialla fresca. I encara aquell bailet que cridarà el diari i que puja els tramvies i els baixa tot corrent. I el carter, que si passa i no em deixa cap lletra, m'angoixa, perquè no sé el secret de les altres que porta. I també l'aeroplà, que em fa aixecar el cap el mateix que em cridés una veu d'un terrat. I les dones del barri, matineres, qui travessen de pressa en direcció al mercat amb sengles cistells grocs i retornen que sobreïxen les cols i a vegades la carn i d'una altra cireres vermelles. I després la droguer, que treu la torradora del cafè i comença a rodar la maneta. I qui crida les noies i els hi diu, ja ho té tot. I les noies somriuen amb un somriure clar, que és el baume que surt de l'esfera que ell volta. I tota la quitxalla del veïnat qui mourà tanta fressa perquè serà dijous i no anirà a l'escola. I els cavalls assenyats i els carreters adormits sota la vela en punxa que dansen el seguit de les roderes. I el vi que de tants dies no he begut, i el pa posat a taula, i l'escudella rossa fumejant. I vosaltres, perquè em vindreu a veure i ens mirarem feliços. Tot això bé m'espera si m'aixeco demà. Si no em puc aixecar mai més, heus aquí el que m'espera. Vosaltres restareu per veure el bo que és tot, i la vida, i la mort. La il·lustració de la Marta Bellveí. Ja veuen quina preciositat. Doncs és un projecte ple de poemes dibuixats i dona idees. No sé si aquí hi ha artistes, però dibuixar la poesia i fer-ne una exposició... Apa, us dono feina, Bé, continuem. Parlàvem abans de la Virginia Woolf i de la importància de la casa com a cambra pròpia, com a espai per poder escriure, per poder crear, per poder dibuixar o per poder
produir poemes d'aquesta bellesa magnífica que estem escoltant, no? Aleshores, un moment que em cau el micro. Si parlem de cambra pròpia, hem de parlar de la Víctor Català. Aquí tenen dues fotografies de l'escriptora. La de dalt és el seu despatx, el despatx que tenia a casa seva. I la Víctor Català va parlar del seu niu, de fet, aquest text preciós que es diu Mon Niu, justament en els mateixos termes que la Virginia Woolf, com l'espai de la creació, l'espai íntim, personal, preservat, on ella podia desplegar el seu art. I el llegirem, és un text en prosa, un fragment, que diu així. Mon Niu, de Caterina Albert. Jo tinc, com les oranetes, un dolç niuet penjat sota una teulada. No és pas de fang com el d'elles, però poc ni manca. Té l'enteixinat de rajol i llata, les parets emblanquinades i el sol d'humits carreus. És un niu que van fabricar altres, uns altres que comptaven, més que no somiaven, per ensitjar-hi el forment que granava llurs camps i que en jorn em deixaren perquè jo ensitgés tremolors, angoixes i esperances, únic forment que llevàvem dels camps inconreats de mon ànima. D'aleshores ençà, jo vaig ésser ric d'una mena de riquesa que no pagava contribució, d'una d'aquestes riqueses que conhorten perquè no són cobejades pels mesquins. Tenia un niuet sota una teulada, com les oranetes, els ocells sociables que conviuen amb l'home, però que no s'hi barregen. No era el niu oficial, la cambra que tothom franqueja i profana, no. Era un niu recollit, íntim, solitari. Un niuet meu, ben meu, tot ple de mi mateix i sols per mi mateix visitat. Un niu en poder riure, plorar, esperançar, fruir, recatadament, sense que els forans ho veiessin i recontessin pel veïnat, sense que m'ho estronqués la presència d'una ànima balba o indiferent, sense que un amic pràctic pogués endevinar-ho i fer-ne grollera mofa. Un niu ple de belles flors de misteri que jo únicament collia, que jo únicament flairava. Era, en fi, el niu que tots desitgem en nostre jo d'egoismes impenitents. I amb aquell niu s'hi entenia de coses, més que coses, mons sencers, mons de resplendors, mons d'harmonies, mons de llibertat. Tenia espais de buidors insondables, tenia deus d'aires purs i fresquívols, tenia horitzons infinits. Tenia les coses grans que enarten els cors grans. I també tenia coses petites que plauen els petits. És una delícia. És un elogi ditiràmbic de l'espai propi, de l'espai, en aquest cas, de la creació literària. Són niu, aquí el poden veure. I una de les persones que va visitar la Caterina Albert en els últims anys de la seva vida, la Caterina Albert, que havia estat també coetània de Joan Maragall, una de les escriptores modernistes més importants i que va tenir una llarguíssima vida. La senyora va néixer a l'Escala el 1869 i va morir a l'Escala el 1966. Va arribar gairebé a ser centenària i en els últims anys de la seva vida, convertida en un referent, en un clàssic, l'anava a veure tota la jovenalla i la no tanta jovenalla. I una de les persones que la van anar a veure va ser la Maria Aurèlia Capmany. La Maria Aurèlia Capmany, nascuda el 1918, per tant, 50 anys més tard, o 60, jo soc de lletres, 50 anys més tard que la Víctor Català, aquí la tenim, aquí tenen alguns dels espais que es visiten a l'Escala també quan es fa la ruta literària Víctor Català, que és una altra recomanació, perquè a més la ruta s'acaba al cementiri i després es va a un altre lloc, en fi, molt recomanable, molt recomanable. Doncs la Maria Aurèlia Capmany va anar a veure la Víctor Català quan ja era molt gran i li va escriure aquesta carta a Ludo Hurtado, que també era escriptor, l'1 de juliol del 1960, dient-li això. La casa de la Víctor Català, potser vostè ja la coneix,
És una delícia de casa, amb aquelles pintures a les parets de les cases pretensioses de poble, amb consoles i miralls i campanes de vidre amb aquelles horribles flors de nacre. Saben les campanes de vidre que dins hi posaven les flors? I tornem a ella, perquè hi penso sovint aquests dies. La bellesa pot ser una cosa lluminosa, pot arribar a posseir aquell despreniment i aquella indiferència que tots hem somiat un moment o altre. Recorda que era lletja, diu de la Víctor Català, que era lletja. Jo no li trobo, però vaja. Recorda que era lletja? Ara és maquíssima, amb uns ulls i unes mans que són una preciositat. La bellesa en ve alta, de la bellesa satisfeta, platòrica, després d'una vida dedicada a la pròpia vocació, al propi art i, per tant, allò que la senyora Caterina Albert va voler fer. Estava contentíssima al final de la seva vida, no? I quan l'anaven a veure, lògic que la trobessin guapíssima. La Maria Aurèlia Capmany no és l'única escriptora del segle XX que en un dels seus textos, com la Víctor Català, també va parlar de la casa. En tenim un altre, si dic Montserrat Abelló, el sona d'alguna cosa. La Montserrat Abelló, nascuda el mateix any que la Maria Aurèlia Capmany, però va viure molt més que ella. Saben que la Maria Aurèlia Capmany es va morir el 1991 d'un càncer. I és una de les escriptores més importants de la narrativa de postguerra en català. No sé si han llegit Feliçment sóc una dona, Betúlia, Un lloc entre els morts, Després de la pluja, sinó, o les memòries de la Maria Aurèlia Capmany. Va escriure moltíssim teatre també. L'any passat hi va haver una obra seva al Teatre Nacional de Catalunya. Sí? Si tenen ocasió d'anar a veure, doncs, coses. Doncs la Montserrat Abelló, que va viure molts anys també, es va morir el 2014, en tenia 96, ella també. D'ella n'apareixeran diversos poemes, perquè la Montserrat Abelló fa una poesia, va començar tard, va començar als anys 60, perquè de molt joveneta va haver de marxar a l'exili a Xile, després de la Guerra Civil. Després es va casar, va tenir fills, un dels seus fills amb síndrome de Down, i es va ocupar molt de la família. I només va ser quan ja... Saben allò que els fills es fan grans i una recupera el seu temps, no? La seva cambra pròpia, cada vegada més? Doncs aleshores es va posar a escriure poesia i a fer unes traduccions de l'anglès magnífiques, perquè també havia viscut a Anglaterra. És la traductora de la Sílvia Plath, per exemple, el català fenomenal. Doncs té aquest poema del llibre El cor de les paraules, que justament el va dedicar a Virginia Woolf i a la seva cambra pròpia. I el poema diu així: cadascú ha de tenir la seva cambra i un pati blau on passejar els seus dubtes. Més enllà del sol viurà el desig i la recança de la primera paraula i el somriure que s'ha perdut i ja no es recupera. Suau serà, però, l'ombra de la tarda darrere els núvols, allargada com un lliri. Sempre l'esperança en els poemes de la Montserrat Abelló, no? Si parlem de persones que van mantenir l'esperança fins al final, malgrat que la vida no els va tractar necessàriament gaire bé, un poeta que es va posar molt malalt i que els últims anys de la seva vida no podia ni parlar, però que va continuar actiu fins al final, me l'endevinen? Miquel Martí Pol, home, hi havia de sortir el poeta de Roda de Ter, mirin-lo, quina bellesa, eh? I té un poema, justament, que es diu Eixam de la vida senzilla, un altre poeta de la quotidianitat, el poeta, jo diria, més popular actualment de la literatura catalana. Te'n vas a casaments, te'n vas a funerals, sempre hi ha poemes del Miquel Martí Pol, sempre, no? És autor d'aquella frase magnífica en un poema que diu «Tot està per fer». I tot és possible, i veig que aquí se la saben molt bé. Doncs aquest poema, Eixam de la vida senzilla, parla justament de la importància de ser a casa per escriure, però també quan el brogit és a fora, no? La llar com a espai d'intimitat, refugi personal. I diu així, Eixam de la vida senzilla. És bo de seure a casa en la penombra, amb un llibre a les mans no començat, mentre el sol bat amb fúria de fora i tot deu incitar la desmesura.
És bo reposar els ulls i el pensament en els perfils més coneguts dels mobles i sentir al lluny el brum dels automòbils en què la gent va i ve desficiosa. I és bo també d'assaborir els instants de quietud total, perquè el silenci és aigua de paraules que concreta l'entrellat subtilíssim del poema. És bo de viure en qualsevol moment, estones sol, d'altres en companyia. Bo i escoltant les veus que el pas dels anys i un fosc impuls convertiran en himnes. Quina manera més bonica, no?, de parlar de la casa com a espai personal, però també de creació poètica, de creació literària, no? I aquesta casa, espai íntim, aquest espai senzill, tornem a veure'l a través d'un poema de la Montserrat Abelló, que justament es diu Tot sembla ben senzill, que està en el recull Vida diària i Paraules no dites. I res, són 5 versos, però vegin vostès quina concentració d'idees, quanta cosa es diu en tan poc. I el poema fa així. Tot sembla ben senzill. Tot sembla ben senzill. 4 parets fan una casa. Un home i una dona, un fill. Una taula, 4 cadires i un llit per dormir, néixer, morir. Tot sembla tan senzill, si fos així. I aquest senyor que el coneixen, en Narcís Comadira, d'aquestes terres gironines nostres, en Narcís Comadira, en un llibre preciós, bastant recent, és viu en Narcís Comadira encara, té uns quants anys, però encara és viu, en un llibre recent que es diu Els moviments humans, justament, té aquest poema que es diu Pismoplat, que parla justament del fet de com quan nosaltres habitem, amb H i B alta, vivim en un espai, hi ha una part física, però també hi ha una part emocional. Les cases, nosaltres hi posem de nosaltres, no? I després hi queda alguna cosa, d'una manera o d'una altra. I el poema diu així. Res sembla teu quan t'hi poses, però temps i manetes te'l fan habitable. Aquest pismoplat, del títol. Canvies mobles i penges els quadres, poses un llum, i ja totes les coses prenen un aire ben teu. Com s'assembla tot aquest pis a vosaltres? Diran. I somriem. Bé sabem el que costa de fer agradable un racó qualsevol. Quan el deixem, tornarem com abans taules, sofàs, al seu lloc. Sense quadres es quedaran les parets. Tot callat. Cap dels sorolls coneguts. Cap mirada. Paguem lloguer per usar el pis, els mobles i fins la roba. Però mai no ens paguen tants deneguits que hi deixem. Anys de vida. No em diguin que no és una preciositat i que tothom té aquesta experiència. Per tant, seguim amb aquesta literatura que ens parla de coses ben nostres i, en canvi, són escriptores i escriptors que han formalitzat la seva experiència a través de la creació literària. I ja que els deia que de la Montserrat Abelló n'hi hauria unes quantes, la tornem a tenir aquí, en aquest cas, en relació amb justament allò que els explicava al principi, la casa física com a metàfora del jo, és a dir, casa meva sóc jo, sí, en el fons, però també una realitat subjecta al canvi i a la transformació, que és el que veurem en aquest text d'en Blai Bonet, l'autor mallorquí que s'acaba d'inaugurar la casa Blai Bonet a Santanyí, a Mallorca, també un viatge que poden fer. L'autor de la novel·la El mar, potser l'han llegida o han vist la pel·lícula, la història d'un sanatori, és com la muntanya màgica, però en versió catalana, El mar. Bé, doncs llegim primer dins l'esfera del temps de la Montserrat Abelló. Diu, soc a casa trenc d'alba. Entre dues cases el sol ixent m'esguarda i jo me'l miro fit a fit.
moment de placidesa en què tot sembla renéixer. I sota aquesta llum tan límpida, els mobles, l'ordinador, els llibres, la finestra, tot hi és blanc i blau, més clar i nítid. I em veig a mi mateixa diferent, batejada de nou per aquest dia de sol que ara comença. És el sol damunt les coses i la transformació del jo com a reflex. I en Blai Bonet, Cant de l'Arc, parla de si mateix com una casa en obres. A veure si el ressona. Ell diu, si hagués d'escriure un llibre que fos la descripció i l'expressió de l'ésser humà instal·lat en mi, el títol possiblement seria La casa en obres. Sempre seguit, tot jo estic habitat per picapedrers, arquitectes, mestres d'aixa, guixaires, electricistes, mestres de ribera existenciaris que em construeixen. Just ells, la multitud, saben de quantes plantes constarà la casa. Jo em deixo fer, deixo que em facin. M'alegra veure i sentir que m'edifiquen. De mi tot sovint en diuen que sóc home de molta voluntat. És així. En mi hi ha la voluntat de tots els qui em vesteixen. Deixar-se construir. Vet aquí el que és la transcendència. El traspàs, intercanvi de materials humans entre els individus personals. Aquesta idea de com creixem i ens fem en la relació amb els altres, sí? Com una casa en obres on hi ha els paletes, els guixaires, els lampistes, no? Els que venen a posar els vidres, entre tots fan la casa. Si nosaltres som com una casa, és en la relació amb totes les persones que coneixem i del nostre entorn que ens fem, que ens construïm. O que ens desfem, a vegades, segons què ens passa. La importància de l'entorn no passa només per les altres persones, també passa pels espais, no?, en què les cases estan contingudes. I el mateix Blai Bonet, aquí tenen unes imatges de Santanyí, té aquest poema que és com una cançó, ja veuen que els versos són molt curtets, que justament és una oda al poble rural, no?, aquest municipi on ell vivia i que té una realitat que exactament igual que la realitat individual té llums i té ombres, no? Tenim de tot. I diu així, o del poble rural. Estimats siguin la formiga, l'oronella, les bardes tornells que a l'octubre ennegreix innumerablement el cel estirat i net. I els ulls dels teuladers, les boles de la sivina, els lladons madurs, les ungles i els dits plens de tinta dels nois que juguen sota els llums de la plaça. I les taques de la pell dels qui pateixen del fetge. Estimades siguin totes les petites negrors del poble. I les picades d'abella, el mal de cap, el cop amb un martell damunt els dits, la xavalla del dolor. És aquesta idea que la vida és un tot i no podem renunciar a la tristesa o a la lletjor perquè si renunciem a això també ens perdem la llum. No hi ha llum sense ombra, no hi ha alegria sense tristesa, no hi ha claror sense foscor. I en aquesta mateixa línia tenim una escriptora que va tenir una vida bastant dura i bastant fosca i que té uns textos que són a vegades molt tristos i molt potents, però que també va trobar la felicitat en una casa al final de la seva vida a Romanyà de la Selva, que potser saben de qui parlo, de la Mercè Rodoreda. Ja veuen que això és un passeig ben passejat. La tenim aquí, en un dels entorns de Romanyà, això també és un dels camins que hi ha a Romanyà, el poble, un mirador que hi ha preciós, per aquí també hi ha una ruta literària que fan la gent de Santa Cristina d'Aro, de l'Ajuntament, que es pot contractar i s'hi pot anar. I aquí els he triat dos fragments dels dos llibres que la Mercè Rodoreda va publicar ja vivint a Romanyà, que són Viatges i flors i Quanta, quanta guerra, que són dos llibres
estranyots, si un hi entra així. No són realistes, eh? I has d'arribar, dic jo, després de conèixer molt bé la Rodoreda, o potser hi ha gent que hi entra per la víscera. La primera part de Viatges i Flors tenim un personatge que va arribant a diferents pobles, no? El poble dels guerrers, el poble de les dones abandonades, el poble del vidre... I aquí tenen un fragment del viatge al poble de la por, que descriu justament el poble i diu... I és el poble de la por, eh? Però mirin com el descriu. El poble és sensacional. Les cases estan bastant separades les unes de les altres, situades al cim d'una muntanya d'alçada lleugera, des d'on es pot veure amb una girada d'ulls el mar i la cresta blanca dels Pirineus. És el balcó de l'Empordà, és on ella va viure i va ser feliç els últims anys de la seva vida perquè va trobar la pau, la calma i la tranquil·litat que es mereixia, com tothom. Sí? I a quanta guerra... També s'inspira en aquests voltants de Romanyà, tot i que és una novel·la dura, eh? Perquè això és un xicot de 15 anys, l'Adrià Guinart, que se'n va a la guerra perquè es pensa que serà una aventura, i quan veu el pa que s'hi donen, perquè la guerra és el paradigma del mal, i malauradament la història de la humanitat n'està plena, després hi tornarem, eh? I ho recordarem, doncs deserta i se'n torna. Però és un personatge, com tots els personatges de la Mercè Rodoreda, un personatge innocent, i això què vol dir? Que es mira el món amb ulls de criatura, que és capaç de veure la bellesa fins i tot allà on costa més de veure, no? I que és capaç de fondre's amb l'entorn, de sentir-se unit amb la naturalesa i amb tot allò que és aparentment extern, no? I en aquest fragment ens parla una mica d'això, el text, i diu així. El camí desembocava en una plaça que només tenia tres cases, enganxades les unes amb les altres, amb teules renegrides, amb els portals esbatanats com si la gent fos als camps. Lluny es veien muntanyes i muntanyes, tota una escala de grisos i de blaus. La pau de la terra respirava al meu voltant. De tant mirar ja no veia res, de tant escoltar ja no sentia res. Tot, muntanyes, cases, camí, abeurador, es fonia en mi. No volia pensar en la sang, em fonia amb tot. Al fons de la plaça el camí continuava. Mitja serp va barrar-me el pas, el tros de la cua. Alguna roda la devia haver partida i el tros amb el cap es devia haver entaforat bosc endins. Fixin-se, no vol pensar en la sang, hi ha una serp partida allà al mig, però ell es fon amb l'entorn. És capaç de sentir aquesta comunió amb la naturalesa. La Mercè Rodoreda, de fet, va tenir diverses cases, però segurament, a part de la de Romanyà, que va ser la que es va fer el seu gust i on va acabar la seva vida feliç, absolutament, té un pròleg, ara no me'n recordo mai si és el de la plaça del Diamant o Mirall Trencat o una carta en Joan Sales, hi ha un pròleg que acaba dient me'n vaig a veure les flors i deixeu-me tranquil·la perquè es va fer un jardí preciós salvatge, no? Com ella. I té, em sembla que és una carta, ara que hi penso, en el Joan Sales que li diu si fos jove sortiria la nit despullada a ballar sota la llumna de tan contenta que estic. Però s'havia fet una casa allà dalt, a Romanyà, que veia tot Catalunya, que no l'empipava ningú i que podia realment, que li permetia escriure, cuidar el jardí, jugar amb el seu gos, anar fins a la cova d'en Daina, el dolmen, passejar, en definitiva, respirar d'una vegada, no? I una de les cases que recordava amb més amor i amb més afecte era la casa de la seva infantesa, la casa de Sant Gervasi, on havia viscut una vida molt feliç fins als 12 anys, entre altres coses, aquí la tenen, eh? Aquesta és la Mercè Rodoreda de bebè, eh? I allà al costat la tenen amb el seu avi. Allò no és la casa on va viure la Mercè Rodoreda, però és una fotografia d'època que ens dona idea de com era Sant Gervasi, com eren les cases de Sant Gervasi a principis del segle XX, abans que eren tot camps i terra, en bona part, no? Hi havia les torres així, però abans que la ciutat ho fagocités tot, i ara tenim aquesta Barcelona indistinta, no? I la Mercè Rodoreda té un text, alguns textos autobiogràfics de records d'infantesa
I un dels fragments justament remet a aquesta casa d'ella i al carrer on vivia. I diu així: a les tardes, mentre els veïns prenien la fresca, passava el fanaler, l'escombriaire tocant la trompeta de so escardat, i la pau del matí es veia trencada pels crits de la natera que venia a nates de cinc damunt d'un tros de fulla de col. Recordo el bategar de la bandera els diumenges de vent, perquè el seu avi havia penjat una bandera catalana dalt a la torratxa. Aquella gran companyia que em feia la bandera a la torratxa. Recordo la sensació d'estar a casa quan, abocada a la barana del terrat, veia caure damunt de la gespa i les hortènsies les flors blaves de la xicranda. Aquest caure de les flors, no? És bonic, és molt, molt bonic. I remet aquesta idea de com és d'important la casa per nosaltres, tenir un espai on podem ser feliços. Perquè quan es perd, o quan la casa no pot ser com la voldríem per raons diverses, és un problema, oi que sí? I d'això ens parla justament Jacint Verdaguer. Ara fem un salt enrere i passem de la Rodoreda al gran poeta romàntic del segle XIX, mossèn Cinto, que justament té un llibre que es diu Caritat, que el va escriure bàsicament perquè a Andalusia hi va haver uns grans terratrèmols que més de 15.000 persones van perdre la casa a finals del segle XIX. Sí? I ell va fer aquest llibre perquè amb els beneficis del llibre es pogués ajudar tota aquesta gent a recuperar la seva casa. Un dels poemes relatius a aquesta qüestió és aquest de El cego de l'ama, no? Fixin-se quin poema més terrorífic, però que reflecteix realment el que li havia passat a aquest home, que era cec d'aquestes terres andaluses on hi va haver aquest terratrèmol. I diu: tot ho ha perdut, lo cego de l'ama. Son hort sempre verd, son hort i sa casa, son pare estimat, sa mare i germana, sa esposa i sus fills, lo niu i niuada, i ai, l'enteniment, finestra de l'ànima. És aquest personatge que es torna boig perquè se li ha mort tota la família, ha perdut la casa, ha perdut tot el que tenia i ja, sent cec, a més, doncs perd el senderi després. Ah? És un cas real. Però Jacint Verdaguer, vostès saben que també era el moiner de Barcelona, potser, i que estava en contacte directe amb la gent que patia més misèria a la ciutat, que era molta, era molta. I té aquest poema, per exemple, d'una família que viu en la més absoluta misèria, i vostès ho veuran, i també el va incloure en aquest llibre, Caritat, que té un nom ben significatiu. I diu: en l'opiset més humil del carreró de la Cera canta una mare gentil com ocell en primavera. Canta una hermosa cançó, la de l'infant i la dida, tot abraçant l'infantó que les llàgrimes oblida. Son esposa està ferit, ajagut en una estora. Ahir vengueren lo llit per traure la fam a fora. De flassades i llençols, fa 10 dies que no en tenen. Un los n'arresta tan sols, que empenyaran si no venen. Per menjar no tenen res, per cremar ni un brot de llenya. Com no s'ha d'encendre més, lo fogó també s'empenya. L'infantó no té bressol, la mare no té cadira, més canta com rossinyol, però son marit sospira. I tu cantes, valga'm Déu, vols que ma pena s'ignora? Per què cantes, amor meu? Perquè el nostre fill no plora. És un retrat de la misèria, però fins i tot dins de la misèria, aquesta mare que diu: no li puc donar la casa que voldria al meu fill, però li cantaré una cançó perquè no plori. La mare com a llar, també. La mare com a llar, la pàtria com a llar, l'emigrant. Quan Jacint Verdaguer va haver de marxar de Catalunya, va escriure aquesta cançó tan coneguda. També n'hi ha una versió fins i tot amb rumba catalana feta per en Peret. L'emigrant és la cançó més musicada
de tot el poema més musicat de tota la història de la literatura catalana. Si entren a internet trobaran 1.000 versions, no? I aquesta segur que me la saben, no? Dolça Catalunya, pàtria del meu cor, sí o no? Quan de tu s'allunya, d'enyorances mor. Hermosa vall, bressol de ma infantesa, blanc Pirineu, marges i rius, ermita al cel suspesa. Per sempre, Déu. Arpes del bosc, pinsans i caderneres, cantau, cantau. Jo dic, plorant a boscos i riberes, adeu-siau. On trobaré tus sanitosos climes, ton cel daurat? Més ai, on trobaré tes cimes, vell Montserrat? Enlloc veuré ciutat de Barcelona, termosa seu. Ni eixos turons, joiells de la corona que et posà Déu. Adeu, germans. Adeu-siau, mon pare, no us veuré més. Oh, si el fossar on jau ma dolça mare jo el llit tingués. Oh, mariners, el vent que me'n desterra, que em fa sofrir. Estic malalt, més ai, tornau-me a terra, que hi vull morir. Jacint Verdaguer estava molt enfadat pel fet que, diguem, les famílies riques de Barcelona que l'havien recolzat durant molt de temps, quan ell comença a demostrar aquesta sensibilitat social i acostar-se també a determinats nuclis espiritistes, ja saben tot el que va passar, el van acabar enviant al santuari de la Gleva, desterrat, en un moment determinat escriu un text que es diu En defensa pròpia, en què reivindica justament aquesta actitud seva, aquest compromís seu com a poeta en relació amb una realitat social que no es pot llançar sota l'estora i no mirar, no? I diu, en relació amb aquesta caritat que ell practica, i aquí tenen Vilajoana, que és la casa on va morir el poeta, que també forma part del Museu d'Història de Barcelona, es pot visitar, i allà baix a la dreta, l'última fotografia és l'habitació on va morir Jacint Verdaguer, i la pots veure tal com era, pràcticament. Vull dir que val molt la pena la visita. Però llegim el fragment On és la caritat d'en defensa pròpia. Mon somni, o si es vol, ma poesia la caritat, me valgué la nota de poeta somiador, d'utopista i de visionari. Poc temps després de ma sortida, perdíem un càrrec del moliner, i el que és pitjor, los pobres perdien l'almoina. Se socorrien amb ella més de 300 famílies de les més pobres i necessitades de Barcelona. Se podia donar la mà a alguns dels molts que cauen. Se podia cercar remei a alguna malaltia de les moltes que venen. Afavorir el que ha tingut una desgràcia. Cercar un acolliment al qui no en té. Un guia pel cec, un peu pel coix i una mare per l'orfanet qui l'ha perduda. Se podia oferir un bocí de pa el pobre de poca fe qui, en un acte de desesperació, va a suïcidar-se. Se podia socórrer el qui, vençut en la batalla de la vida, perd l'esma i cerca lo trist desconsol de fer desgraciats els demés. I detenir el qui, veient-se rebutjat d'una societat sense cor, sense fe ni pietat, se fa anarquista per venjar-se d'ella. És a dir, fins i tot explicava l'anarquisme i les bombes, no?, que es van convertir en una plaga justament a partir d'aquesta problemàtica social, no? Per tant, un poeta absolutament compromès amb el seu país i amb la seva gent. Perquè la gent, a vegades, som capaços dels millors sentiments i de les accions més nobles, però també podem ser miserables, no? Temorencs. I justament d'això ens parla aquest poema de Josep Carner, que es diu Una casa, però aquesta és una casa que acaba buida justament per l'acció no precisament positiva dels seus habitants. Aquí tenen en Josep Carner de jove, quan era el príncep dels poetes, i en Josep Carner els últims anys, quan va fer la visita l'any 70 a Barcelona, després de dècades d'exili. Després se'n va tornar a Brussel·les i al cap de ben poc es va morir. No va tornar mai a viure a Catalunya. I aquest poema és, ja ho veuran,
casa sense ningú, casa feresta. És brofa que en la nit el teu desús m'has fet girar la testa. Per què m'atreus i quin missatge em dus? O tu, negra amenaça redreçada on cap finestra encesa no somriu, tan tancada i barrada, tomba immensa d'un atri sense caliu. S'acala de ton ràfec la visera, l'herba creix en el porxo taciturn, ploren tus arbres en el vent nocturn i xiula l'espitllera. Tu, devastada de dolçors humanes, sense cap memòria ni frisor gentil, fores, amb flors a totes les baranes, casa de nuvis en un temps d'abril. Va haver-hi fresses a la teva escala, d'envejosos, d'amants, de tafaners, música i riures a la teva sala i corredisses en els teus vergers. Ran de tus llibres vells la idea nova, damunt la taula el vi de joventut i en el recer d'endogassar del cova el llit gemegadís del got jagut. Gaudien tus balcons esbatenant-se, tus llums de nit cridaven a l'estrany, però la malfiança passà al forat del pany. Un cortinatge dens em posaria a cada porta per fer-hi nit i podria escoltar la gelosia sufocant el latit. Eren els murs de tanca massa baixos, els finestrals oberts massa arriscats, el dubte dels servents tancar els calaixos, la por dels lladres comandar els reixats. Semblava pel de fora cada passa una incerta amenaça del carrer i semblava el silenci una amenaça, espera d'altra passa que ja ve. Tot esbarrava el vespre consciència, tement que no hi hagués de l'ombra al mig les emboscades de la intel·ligència i l'estranya escomesa del desig. Van apagar-se en el costum els besos. Va néixer entre cauteles la buidor i ja van veure en solitud opresos com un abisme a l'esdevenidor. Ells vigilaven sense defallences i tot ho cuirassaren. I a la fi, ben enllestides totes llurs defenses, els va fer por la casa i van fugir. Fixin-se, ells mateixos, la seva pròpia malfiança, desconfiança, por, és el que acaba fent de l'entorn un entorn inhabitable, que no es pot habitar, que no, on no es pot viure. A vegades les cases queden buides, però no per l'acció de les persones que hi ha, sinó pels fets històrics, per allò que passa, els grans fets de la història en majúscula i que ens afecten a nosaltres, les persones normals i corrents. I d'això parla la Casa Deserta de la Rosa Leveroni, una poeta nascuda el 1910, deixeble de Carles Riba, bibliotecària, conegudíssima també, m'imagino, si no n'han llegit els poemes, també té uns dietaris, contes publicats. Aquí, allà la tenen de jove, guapíssima, de poc abans de morir i de més o menys, no?, en els anys en què hauria escriure aquest poema de presència i record, que és un llibre de l'any 1952, i diu així: apunten al carrer la primavera i fins a mi, donant la benvinguda, m'arriben els perfums que s'expandeixen d'aquests jardins gelosament reclosos. Però el llindar que abans ens acollia ha esdevingut hostil per a nosaltres. Un mal vent ha passat, buidant la casa de totes les presències estimades. El finestral que un altre temps parlava de la vida i l'amor que dins niaven, com ull urbat, fredament ara mostra el trist despullament d'aquella estança. I la pols va vestint, amb el silenci de vidre opac, la claror de les cambres on abans els infants i el pas dels somnis et portaven escalf i companyia. Ets orfe del jardí i de la palmera, on els ocells, xisclant i amb fines fugues, et tornaven al món en despertar-te amb un cel clar i una olor de rosada. Altres ocells, potser, altres salatges cada matí et donen el bon dia i fan el món suau, però l'absència d'uns raigs perfets et porta a la recança.
I ara, per tu, el teixit de tots els somnis tindrà el color de la melancolia. Enyorós d'un jardí, d'aquella casa ara sense ressons, deserta i trista. He passat pel carrer. Nosaltres ara estem ben sols, voltats de gent estranya. Resta, però, l'esclat de la palmera, penyora de record i d'esperances. Podem estar parlant de la postguerra, no? Voltats de gent estranya, no? Els vencedors de la guerra que obliguen a marxar bona part de la gent i a buidar les cases. Una experiència similar és la que trobem en aquest poema de Salvador Espriu, del llibre Cementiri de Cinera. Tenen aquí també dues fotografies d'en Salvador Espriu de jove, que gairebé no se'l reconeix, i de més gran, aquesta és la fotografia que segurament tothom diria és en Salvador Espriu, i imatges d'Arenys de Mar, la seva cinera literària, no? I en aquest poema, que és el número 15 de Cementiri de Cinera, Salvador Espriu també parla d'aquesta realitat històrica que trobàvem en el poema de Rosa Leveroni. I el poema diu així: a la vora de la mar. Tenia una casa, el meu somni, a la vora de la mar. Alta proa, per lliures camins d'aigua, l'esvelta barca que jo manava. Els ulls sabien tot el repòs i l'ordre d'una petita pàtria. Com necessito contar-te la besarda que fa la pluja als vidres. Avui cau nit de fosca damunt la meva casa. Les roques negres m'atrauen al naufragi. Captiu del càntic, el meu esforç inútil, qui pot guiar-me a l'alba? Ran de la mar tenia una casa, un lent somni. Tenia, tenia, ja no hi és. A vegades, quan no hi ha casa o la casa és buida, no és tant per l'acció de les persones que hi han viscut o pels grans fets que la història ha portat i que ens han afectat, com perquè es tracta de realitats que fins ara, fins a un cert moment, no han estat reconegudes. I d'això ens parla L'ombra del meu amor sense casa, o el poema es diu El meu amor sense casa, de la Maria Mercè Marçal, que és una poeta que va néixer als anys 50, per tant més jove, que també va morir a finals dels anys 90, als 45 anys d'un càncer. Per tant, va deixar una obra molt important, però que hauria pogut ser molt més llarga. És una gran poeta i és una de les poetes més destacades que tenim en relació... Ai, moltes gràcies que em porten un got d'aigua, m'han vist que la veu. Doncs és una de les poetes que tenim que canten a l'amor entre dones. Ella va ser feminista militant, lesbiana declarada, i aquest poema, moltíssimes gràcies. És una preciositat i el sentirem recitat per ella mateixa. I fixin-se com la frase, la primera frase és una, després es repeteix i n'hi afegeix una altra, després es repeteix i n'hi afegeix una altra, es repeteix... És com si anés construint la casa que el seu amor no té, perquè és un amor no reconegut socialment, o no ho era en aquells moments. És un poema del llibre Desglàs, de 1988, i la veuran allà baix a la dreta, en un acte recitant el seu text. L'ombra del meu amor sense casa. La bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. Les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. El vent que arrenca les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. Els meus ulls que reben en el vent que arrenca les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. El meu amor, que s'emmiralla en els ulls, que arrelen en el vent, que arrenca les fulles, que cobreixen la bala, que travessa l'ombra del meu amor sense casa. I aquest amor ja té casa en virtut dels versos de la Maria Mercè Marçal. Ho veuen? Com l'ha anat construint?
El poema de la Maria Mercè Marçal i els poemes de la Rosa Leveron i del Salvador Espriu ens porten a la situació de moltes persones que es queden literalment sense casa a causa dels drames humanitaris, no? I aquí en vam tenir un, que va ser la Guerra Civil, i aquest és un passat que cal conèixer i reconèixer i que, per tant, aquí està representat amb diversos textos de diversos autors que se'n van haver d'anar a l'exili. Per exemple, l'Aurora Bertrana, no? A les memòries fins al 1935, del 1935 fins al retorn a Catalunya, tenen aquest fragment que està en el Mapa Literari Català, que és un espai web que geocalitza l'obra dels escriptors catalans al món, i vostès cliquen a sobre de la cara d'algú o en una ciutat, per exemple a París, i els sortiran els escriptors catalans que hi són i que van viure a París, textos seus, informació, també és un espai per remenar i per llegir fenomenal. Comencem pel text de l'Aurora Bertrana. Diu: era el mes de juny del 1938. Havia abandonat Barcelona, una Barcelona arruïnada, afamada, bombardejada i bruta. Tornava a ser Ginebra, l'entranyable ciutat dels meus amors. Aurora Bertrana havia viscut a Ginebra de l'any 22 a l'any 26, se n'hi va anar a estudiar música, s'hi va casar i va ser considerablement feliç i va descobrir la civilització, però ara quan hi torna en unes circumstàncies molt diferents, eh? L'any 23, quan vaig arribar-hi per primera vegada, és mentida, és el 22, es va equivocar. Aquesta ciutat no havia obert els ulls a un món nou, un món insospitat, revelador. I no precisament pels seus monuments, parcs, jardins, molls del Lèmen i del Roine i el seu paisatge alpí, sinó pel grau de civilització, de cultura, de civisme i europeisme que s'hi respirava. Aquell lluminós matí de juny de 1938, jo retrobava la meva amable Ginebra neta i alegre, poblada de gent ben alimentada, ben vestida, diligent, com amarada d'un afany i d'una joia de viure que contrastava amb el meu estat d'ànim. Jo no podia participar de l'animació general. Dos anys de guerra civil viscuts a Barcelona, amb el cor i l'esperit amarats de la gran tragèdia de les lluites fratricides, l'enderrocament moral, social, polític i material de la nostra amada ciutat cap de Catalunya, m'havien llevat la facultat de sentir cap mena de goig. Aquesta és una experiència que de maneres diferents es repeteix en moltíssims textos. Aquest és un fragment del Dietari de l'Exili de l'Artur Bladell de Zumbila, que és un autor molt més desconegut, però que val molt la pena llegir, i que relata així el seu pas dels Pirineus, el pas de la frontera. Avui, 8 de febrer 1939, he passat la frontera del Coll d'Ares. Encara sóc al cim del coll. En compliment de certes obligacions imposades voluntàriament, he trepitjat en el transcurs del dia la ratlla invisible on comença l'expatriació. Res no ho indica, ni la terra ni el cel, que són iguals. Però el fet és cert i ple de conseqüències. El panorama que puc contemplar des d'ací és d'una immensa i glaçada desolació. La neu cobreix el camí, les muntanyes, la vall, la terra tota. Una neu que ja és glaç. Així, tot té una lluïssor mineral. Teranyines de boira estargeixen els contorns sota el cel vermell de la posta. Un cel de judici final. Cap a la terra que deixo, per la carretera, de fet és un camí, de Camprodon, vorejant precipicis, continuen pujant automòbils, ambulàncies, carros, motocicletes. I molta gent, soldats sobretot, a peu. Ja a prop del cim, en qualsevol revolt, hom estimba els vehicles. 15, 20, 30 columnes de fum s'alcen del fons dels barrancs i es perden en l'aire glacial. Cap a la part de la terra on em cal entrar, els fugitius mancats de camí, perquè no n'hi ha i si n'hi ha no es veu, creen viaranys relliscosos i escampen sobre la neu tot allò que s'estimen més abandonar que no pas traginar. Maletes, farcells, capses, sacs, coixineres que feien de sac, àdhuc gorres militars. Estranya impressió de naufragi en alta muntanya. Però ningú no es detura, bé que n'hi ha que parlen sols i fins que ploren.
Hom sent també els crits de dolor dels ferits que alguns voluntaris misericordiosos, ara ja no mana ningú, transporten en lliteres o a coll i bé. Del cim on arriben les ambulàncies fins a una ermita que serveix de refugi provisional. El coll d'Ares fa al capdamunt com una placeta, mitja placeta, protegida per un pany de roca. En aquest replan mort aquesta matinada, sobre un camió descobert, el primer vehicle que havia arribat en plena nit, quatre soldats plens de ferides. Ningú no sap qui els portava, ni qui són, atès que ningú no els ha tocat. Què es podria fer? Què caldrà fer? M'he refugiat amb altres companys, sanitaris com jo, en un colze del camí, a recés d'una pedrera oberta en el pendís de la muntanya. Hem provat de fer foc i no hem reeixit. És el drama de tanta gent, les corrandes d'exili de Pere IV, també musicadíssimes, com que els passaré el PDF i anem una mica malament de temps, aquestes me les salto, que són més conegudes. Després de l'esperança desfeta i la recança infinita de què parla en Pere IV, no? Allò, després d'una nit de lluna plena, tramuntar amb la carena lentament, sense dir res, no? I el que queda és l'esperança desfeta i la recança infinita d'haver de marxar del país, venen els camps de concentració francesos. Argelès, Saint-Cyprien, el Becarès... I tenim en Lluís Ferran de Pol, que de lluny i de prop parla de l'experiència en els camps, no? I els llegiré només el fragment final, però després tindran tots els textos. És un fragment que es titula Primavera. Primavera en un camp d'aquests, i mirin què diu. Per nosaltres la primavera és inaccessible. Es troba més enllà, sempre més enllà de les fileres de baionetes. Per nosaltres només guardians, soldats blancs, soldats negres, soldats de França. Per a les afortunades bèsties, en canvi, la llibertat dels camps. Ens en tornem a les xaboles. Cal caminar sempre per aquest sol tou d'arena esgotadora. Aquí res no floreix. Res no pot viure. Hi ha un reportatge boníssim del camp d'Argelers que van passar a TV3. Si el busquen a TV3 a la carta, també el trobaran. És una docuficció espectacular que parla d'aquesta experiència. I llavors va i ve la Segona Guerra Mundial, per si, allò que dèiem de la guerra. I molta gent se n'ha d'anar. Aquí tenim un fragment de Nadal de 1939 del Joan Oliver que explica com agafen un vaixell cap a Amèrica, no? O un fragment del conte Orleans 3 quilòmetres de la Mercè Rodoreda en què literaturitza la fugida de París quan els nazis van ocupar la ciutat i ella, l'Armand Obiols, l'Esbert i la seva secretària i un traductor de textos, un traductor francès, tots cinc volen agafar un tren, el tren no funciona, miren d'agafar un altre, el tren no funciona i acaben caminant fins a Orleans, que els alemanys van bombardejar el pont d'Orleans i la ciutat van quedar així, i arriben a Orleans i és una cosa, allò, una escena dantesca. Li explica a l'Anna Murià les cartes que li escriu, a les cartes de l'Anna Murià, i té aquest conte, no?, en què doncs, hi ha una sèrie de gent que va passant. Les cases a banda i banda de la carretera estaven buides i tenien portes i finestres obertes. Unes quantes teulades esbadellades per les bombes deixaven veure un entreforc de vigues i de canyes. A l'entrada d'una casa, asseguda en una cadira baixa, hi havia una vella, tota negra, amb un mocador al cap. L'hauríem de socórrer. Es veu que pren la fresca, com en els bons temps. És morta. Calleu, que és morta. I tots els que anaven passant la miraven, ajupien el cap per veure-li la cara i anaven dient, és morta. A l'horitzó aparegué, gris i minúscul, coronat de fum, Orleans. Aquesta és una escena que la Mercè Rodoreda va viure, literalment, i la va convertir després en un conte. I després dels camps de concentració, de la guerra, dels camps de concentració francesos, de les fugides, dels exilis, els camps d'extermini nazis. I aquí tenim el Joaquim Amat Piniella, autor d'una novel·la que, si els interessa aquest tema, no es poden perdre, que és Kyle Reich, que parla de com mal vivien els homes en el camp, no? En aquella habitació jeien més de 200 homes que no podien estirar les cames, que es feien nos els uns als altres, que es maleïen, que s'odiaven. I la Montserrat Roig, en aquell llibre, que és el primer document que testimonia aquesta realitat, Els catalans als camps nazis, parla d'això, no?
a poc els nostres deportats han deixat de ser homes. Comencen a ser menys que els animals, un número i prou. Comencen a ser no res. La transformació no és gaire lenta. És el llibre aquell del Primo Levi, també, si això és un home, no? Hi ha molta literatura sobre això. En fi, hi ha un poema també de l'Amat Piniella. He oblidat què hi ha darrere els murs que em tanquen. No sé per què el temps es desentén d'aquest dolor. El món és silenci. La vida és espera. La mort és solitud. I tot i així va haver-hi gent que va sobreviure. Com ell mateix, en Joan Pagès, i un altre que no me'n recordo mai com es diu, aquesta fotografia és famosíssima, la va fer la Pilar Aymerich, que anava acompanyant la Montserrat Roig a totes les entrevistes que feia. Els volia fer una foto, però dintre la casa on estaven no ho va veure clar i els va demanar si podien sortir al carrer. Va veure aquesta paret com un mur i els va demanar, sisplau, si es podien posar en fila com al camp, quan els feien fer fila per qualsevol cosa. I la mirada els va canviar. O sigui, posar-se en fila i va ser com si es transportessin a través de l'experiència del camp, mirin l'expressió de les cares. És absolutament terrorífica. L'exili s'allarga per a algunes persones més de 30 anys, com en el cas de la Rodoreda, no? Que primer diu que rendibilitzarà aquests anys, vaig ràpid, això m'ho salto perquè és més conegut, i després quan en Josep Maria Castellà la van entrevistar a Ginebra li va dir Catalunya han estat per mi durant molts anys aquestes quatre parets, no? La casa com a llar, un cop més. Allà tenen una imatge del pis que tenia a Ginebra, un carnet de quan vivia a París de la Biblioteca Nacional i altra vegada el mapa literari català. Però anem una mica positiu perquè si no sortirem d'aquí amb l'ànima als peus. I un dels poemes més bonics, no? I acabarem amb una pujada d'alegria, Un dels poemes més bonics és aquest Bèlgica, de Josep Carner, que va viure a Bèlgica els últims anys de la seva vida i que parla de la necessitat de fer-se una llar en el país d'acollida i de com aquest país d'acollida pot ser, valgui la redundància, veritablement acollidor. Jo adoro aquest poema. El dia que em mori vull que el recitin i en lloc de dir si fossin el meu fat les terres estrangeres hi posaria alguna cosa com sigui on te sigui que vagi la meva ànima, no? I a partir d'aquí el poema. Mirin quin poema més preciós. I diu, si fossin el meu fat les terres estrangeres, m'agradaria fer-me vella en un país on es filtrés la llum grisa i groga en un somrís i hi hagués prades amb ulls d'aigua i amb voreres guarnides d'arços, d'oms i de pereres. Viure quiet, no mai assenyalat, en una nació de bones gens plegades, com cor, vora de cor, ciutat, vora ciutat, i carrers i fanals avançant per les prades. I cel i núvol, manyacs o cruels, restarien captius en canals d'aigua trèmula, tot a desig d'emmirallar els estels. M'agradaria fer-me vell dins una ciutat amb uns soldats no gaire de debò, on tothom s'entendrís de música i pintures o del vell arbre japonès quan treu la flor, on l'infant i l'obrer no fessin mai tristesa, on veiéssiu uns dintres de casa aquilotats de pipes, de parlades i d'hospitalitats, amb flors ardents, magnífica sorpresa, fins en els dies més gebrats. I tot sovint, vora un portal d'església, hi hauria colorit un mercat de renom, embotí de la mar, amb presents de la terra, amb molt de tot per tothom. Una ciutat on vagaria de veure, per amor de la melanconia o per desig de novetat dringant, cases antigues amb un parc on n'hi ha ombres i moltes cases noves amb jardinets davant. Hom trobaria savis de moltes de maneres i cent paraigües eminents farien, ai, vedats, oficials rengleres en la inauguració de monuments. I tot de sobte, al caire de llargues avingudes, hi hauria les fagedes, les clapes dels estanys per a l'amor, la joia, la solitud i els planys. De molt desert, de molt dejú, viuria enmig dels altres, un poc en cadascú. Però ningú no se'n podria témer en fent-se via. Hom, per atzar,
un vell jardí coneixeria, ben arrecer, de brollador ben clar, amb peixos d'or que hi fan més alegria. De mi dirien nens amb molles a la mà. És el senyor de cada dia. És una bellesa i és un poema dedicat a Bèlgica, que és la ciutat que el va acollir i on va morir. Després de la seva visita a Catalunya, allà el tenen amb la seva dona, la seva segona dona, l'Emil Noler, i la làpida que hi ha al cementiri on és enterrat a Brussel·les. Per tant, hem fet aquest passeig per moltes cases, molt diferents, cases més ideals, cases més inexistents, però que demostren com la literatura és aquest testimoni i aquest mitjà de denúncia o aquesta eina de combat que tenim allà amb el poema pistola visual d'en Joan Brossa. El poema com a arma, la literatura com a veu i clam per un món millor, per una casa per tothom. Sí? Tenim aquí un petit poema de la Maria Sevilla, i amb això acabarem, que parla d'aquestes cases, d'aquests cops de puny on ara ha de viure la gent a les ciutats, no? amb parets de paper. Mirin, el poema es diu Artrosi, justament perquè dormir segons a on. Diu, de l'altra banda dels cubicles on vivim, els nostres cossos són xerrics de matalassos. Se sent tot, eh? Les parets són paper fi, per dir els insomnis plorallosos que en tenim a cada banda dels cubicles amb 2 mesos de fiança en què vivim. És el tema, eh? Has de pagar 2 mesos de fiança a Barcelona en aquests moments, 800, 900, 1.000, 1.200 euros per això. Però, com que ens agrada acabar amb optimisme, acabarem amb un poema del Miquel Martí Pol, no?, que ens commina justament a protestar i a treballar per aquest món millor, i amb un poema del Joan Brossa que justament parla de nosaltres com els saltamartins, que per més que ens tombin sempre tornem a posar-nos drets. El poema de Miquel Martí Pol diu així, per tots nosaltres. Si nosaltres callem, qui parlarà? És cert que val ben poc la nostra veu. Som gent de poca empenta, massa frívols i tot perquè ens escoltin. Tanmateix, allò que resta de més pur en nosaltres val tant, ho sabem bé, com el neguit de qualsevol hereu d'aquest insigne llinatge de vençuts. Cal que insistim, com qui pidola, si voleu, davant de 100 portes barrades. Evidentment està en el context de la postguerra, però és perfectament aplicable ara. I acabem amb el saltamartí. Imaginin-se, el saltamartí, aquella figureta amb el cul rodó que li fas així i no cau mai, sempre torna a posar-se dret. I vegin com el poema fa una mica la forma del saltamartí, el veuen, si el giréssim? I diu, saltamartí, ninot, que porta un, pes a la base i que, desviat de la seva posició, vertical, es torna a posar dret. El poble. Ho veuen com és una meravella? Moltes gràcies, sobretot als escriptors. Tenim un tresor, I aquest PDF vostès el tindran i podran rellegir els textos, buscar els llibres, clicar els enllaços i anar a mirar totes aquestes coses tan magnífiques. Gràcies. Moltes gràcies, Neus. I bé, et desitgem tota la sort i l'encert del món en aquesta nova etapa que ara emprendràs i esperem que, tot i la pressió de la docència, potser algun dia... No deixaré de llegir en veu alta per les meves alumnes i els meus alumnes, això ho poden tenir ben clar, o sigui que... I moltíssimes gràcies per tots aquests anys, per la seva atenció i per tota aquesta feina que fan, perquè al final som tots, som el poble que hem de llegir els nostres autors i els hem de donar a conèixer, perquè si no malament anem. Moltíssimes gràcies, molta sort i que segueixin fent totes aquestes coses fantàstiques que fan. Vinga. Algú vol dir-me alguna cosa? Última ocasió, va. Alguna pregunta, algun comentari? Molt bé.
Doncs sí? Moltes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies i sobretot llegeixin els nostres autors, que ja veu que són espectaculars, eh? Doncs ja ho tenim. Ja ho tenim. Ja ho tenim.